Capi Star presenta la primera edició del Puenting Festival. Dos dies, dos grans festes amb un cartell d'infart. Som la teva millor excusa per no quedar-te a casa. El dijous 30 d'abril, dos escenaris. Obrim la terrassa. Ens visiten dos grans artistes de l'EDM, Two Maniacs, el duo més conegut de l'electrònica d'aquest país, juntament amb T-Tommy, Pepo W, Mireia de Gràcia, Marc Sorolla, Albert Mí, DJ Miso i King Sang. Puenting Festival 2015. Una producció de Happy Star a Disco Mediterrània. L'Ampolla.